Bon dia, benvinguts i benvingudes a la meva habitació. Ara sí que hi ha llum. Sí que és blanca, cosa que no m'acaba d'apassionar, però bueno, per gravar, per fi puc gravar sense que sembli que visqui a, no sé, a un forat d'oscuritat. Avui, 8 de gener, tornada a la rutina, ja per tothom, avui començo a treballar i la sort és que encara no tinc exàmens avui. Començo el 10. Bueno, hi ha molta feina per fer encara, però per un bon motiu, perquè m'he pegat unes catxo vacances, ties. O sigui, vaig poder acabar desembre descansant, que és important, celebrant l'any nou i tot, superxulo. I ara sí que toca posar-s'hi, i després torno a tenir vacances de la uni i només he d'anar a treballar. Llavors, gener és un mes divertit, la veritat. El pitjor dia de la meva vida. S'han enredat els meus collarets preferits. No! Ja he dinat i us vinc a ensenyar el que m'ha arribat del Decathlon, que he anat a buscar unes bames de running, perquè ara m'ha donat per sortir a córrer. Bueno, supermalament, sense esperances d'arribar mai a res, però bueno, simplement pues, promoguem una mica. I són les més barates del Decathlon, perquè he pensat que potser si em dure un mes la d'aèria aquesta, pues tampoc em volia gastar una pasta amb unes bames. Trobo que estan bé. Sí, estan xules.